Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Ammi majus, o ciscle. Actualment es considera una planta cosmopolita si s'exceptua el continent antàrtic, però es creu que el seu origen es troba a la conca mediterrània oriental. En català també rep els noms d'ammió, escuradents, estacarrossins i ciscle del camp. Antigament es feia servir aplicant sobre la pell per tractar psoriasis i vitíleg. En dosis altes és tòxica, motiu pel qual s'ha de tenir cura en la seva utilització. Sembla que també posseeix propietats diürètiques. I bé, fins aquí l'entrada d'avui. Continuarem amb següents entrades. Moltes gràcies per la vostra difusió i fins aviat. Adeu!